nosaltres portem ja molts anys. Jo la primera volta que em vaig presentar a les eleccions va ser en l'any 83 i hem passat temporades de totes les maneres. En el 83-87 vaig estar jo sol, era la primera volta que es presentaven 4 candidatures, es presentava AP, que era l'AP, el Partit Comunista, el PSOE i nosaltres. I nosaltres vam treure un regidor, 6 del PSOE i 3 AP en el seu moment. El Partit Comunista, crec que era Esquerra Unida ja en el seu moment, li va faltar 10 o 12 vots per treure un que li va haver llevat el PSOE. Després en vam entrar 2, després vam tornar a un, després en l'any 99 jo portava 16 anys a l'Ajuntament, però llavors vam decidir canviar i va entrar Salva Climent, que és metge, i en van treure 3 i després en van treure 2 i al final en treuen 3, no sé, això ja és un poc la valoració que ha de fer cada un del poble, no? Perquè jo crec que vam aprofitar l'últim any, fas tot el que pots l'últim any, tenim les possibilitats que tenim, perquè la realitat és que les administracions, tant la Generalitat com la Diputació, els que no som de la corda ens toca el que ens toca, no? No sé, nosaltres som un grup que n'hi ha gent jove, n'hi ha gent no tan jove, 25 o 26 anys, però la gent que en el seu moment era relativament jove, jo tenia 24 i és que hi havia gent més major, però que tenia 33 o 34, lògicament hem aconseguit crear un grup prou cohesionat i fer-ho el millor que podem. Perquè d'alguna manera també és de fer en un principi tot el que suposava Bloc o el PP en el seu moment era un partit estrany, nou i sempre costa de crear l'espai. Nosaltres hem aconseguit crear un espai i el poble, la veritat és que la diferència amb el PSOE és molt petita, no són 5 vots, la diferència és molt petita. Això és el que hem fet, treballar, preocupar-nos per les coses, pel poble i fer propostes, no n'hi ha més. El Bloc, el que ha portat a ser lògicament nosaltres hem aportat una opció distinta a les opcions centralistes. Nosaltres sempre pensem i estem convençuts que ha d'haver una força nacionalista. Nosaltres som nacionalistes d'esquerra, però que d'alguna manera nosaltres hem creat aquest espai. Hem aportat també el crear aquesta consciència, pensa que a nivell de poble hi ha un sector que pensa en certa manera en aquest moment i després la possibilitat de veure una cosa distinta als partits, diguem, tradicionals. De fet, jo crec que ha sigut important, possiblement el fet que no estiguera, si no estiguera el Bloc, la correlació de forces seria distinta. Vull pensar o pense, no és que vull pensar, pense que possiblement guanyaria el PP. Aleshores, això és el que nosaltres, el que hem pretès d'alguna manera és crear el nostre espai, un espai nacionalista, sobiranista, i que a nivell de poble crearà, i que lògicament això tinguera també transcendència a nivell de país. La realitat és que, home, dins d'uns resultats modestos, nosaltres quan hi ha unes eleccions a la Generalitat o quan hi ha unes eleccions inclús en unes eleccions com les europees o les últimes, traguem un resultat molt modest, però en comparació amb la majoria de pobles on no n'hi ha Bloc, lògicament si es traguera, per exemple, a unes autonòmiques o 15 o 16% que traguem a aquest poble, possiblement aquest país també seria d'una altra manera. A veure, la nostra relació és una relació formal, purament formal. La veritat és que nosaltres tenim un compromís i hem complit el compromís. Mai no ha sigut bona, però jo penso que últimament, a partir del que vos he comentat jo abans, de l'acord que teníem en el primer pla estatal d'inversions, diguem que la relació és una relació freda i distant. Llàstima, però és la pura veritat que jo volia dir. Han passat coses, nosaltres teníem un acord amb el PSOE que totes les propostes que eixien, tot el que era gestió municipal havia eixit d'unanimitat, ens reuníem tots els dilluns, teníem tota la informació, una volta a la setmana ens reuníem, i tot i tindre
tota la informació corresponent, hi havia desconfiança, inclús quan estàvem tramitant el pla estatal el pla parcial del polígon industrial, anar-se'n a València sense comentar-ho, en certa manera desconfiant del que nosaltres estàvem gestionant, quan teníem tota la informació, i per tant la relació ara és freda, realment freda. Jo penso que podria aportar pràcticament el que podríem aportar. Sí. Per una banda, crear un nou espai, anar creant una consciència i sempre veuen més ulls o més visions, més perspectives, i per tant jo crec que Benigani seria positiu. Jo conec i tinc amistat amb la gent del PSOE de Benigani i sempre han sigut reticents que es creara un nou espai perquè s'hi diria el bloc progressista. Jo crec que una cosa és la política municipal, una altra cosa és la política autonòmica i una altra cosa és la estatal. En la política municipal, encara que no sempre, també hi ha un factor, que és el factor personal, i que jo crec que es podria aportar. Seria important que es creara un grup en Benigani, i diuen Benigani, diuen pràcticament tots els pobles, seria convenient, perquè si no sempre estan les dues forces tradicionals o el PP, que moltes voltes es posen d'acord i necessiten, jo crec que es necessita algú que vagi escoltant-los i que vagi plantejant opcions des de perspectives distintes. Jo ja ho dic, la nostra experiència, de fet, en els pobles on s'ha presentat el bloc, a la Vall d'Albaida tenim el cas de l'Olleria, tenim el cas d'Agullent, en Agullent 35 el bloc i un el PSOE, i el cas de Quatretonda. En els pobles on està PSOE-PP moltes voltes es porta o es deixa portar d'alguna manera la inèrcia de la política autonòmica o de la política estatal inclús. Jo penso que no dividiríem, que simplement el que vos he dit abans, les municipals són les municipals, les autonòmiques són les autonòmiques i les regionals són les regionals i les europees són les europees. Quan un vota a les eleccions municipals, hi ha un sector que vota en clau polític, independentment de que presenten a qui presenten, sempre hi ha un sector que vota PSOE i un sector que vota PP, i nosaltres a Quatretonda hi ha un sector que vota ja el bloc, el nostre sector és molt més reduït, però després hi ha un component que és un component personal i que pot estirar boig d'ací i d'allà de la gent que no està definida clarament o no està predeterminada a votar una opció. I jo crec que no dividiria, possiblement sumaria.